Feia moltes setmanes que Sineu no vivia un mercat tan animat com el d'avui. Mica en mica hi retornen els turistes i tot i que no serà com altres estius, els venedors confien que les vendes millorin a partir d'ara. Fa d'haver 5 anys que venim a Mallorca i cada any venim al mercat. Tot està molt net, tothom va amb molt de compte. Ens sentim molt segurs aquí. El mercat és fascinant, fascinant, fascinant. Fascinant perquè ves una quantitat de coses que no les consigues en ninguna part. Se ve que hi ha més gent, està un poquito més animat. Y bueno, esperemos que la cosa siga así, ¿no? Un poc de turisme i un poc d'espanyol perquè s'animen un poc. Avui, la veritat és que se veu més ambient, hi ha bastanta més gent i bueno, hi ha molt de rotllo de música i tot això que també, vulguis que no, pues, fa més animat, sí, i molt bé. Els cellers i els bars tornen a servir berenars, però de moment, sobretot a residents fidels en aquest costum. Qualque estranger, no... Els dimecres, nosaltres els mercats que teníem l'any passat, ja ni ens assomiem. Ens va de fer trobar taula, ara. Ja hi som anat fa una estona. Cada dimecres, així com ha anat sortint la normativa, hem anat ampliant. Vam començar amb productes agroalimentaris, hem anat augmentant amb altres tipus de productes. També hem inclòs ja els animals, que de fet avui també s'ha ampliat el mercat d'animals, per tant sí que ja ens acostaven a ser animats sense. Amb l'oferta al 100% s'espera, com per tot, un estiu atípic al mercat més popular del Pla de Mallorca.